un bolic. Els dos no els podré servir i descobriran el pastís. Calla, que aquí m'he un sort. I bé, has trobat Pasqual? No havíem dit, senyor, que ho buscaríem després a l'edinar. Estic impacient. Vostè em digui, anem a encomanar el menjar. I va, i tots corrents. El menjar deu haver de passar. Per ara no tinc ganes de dir. Vull anar a correr. Vull anar jo. Potser explicaré alguna cosa. Sàpiga, senyor, que aquest poble ha que menjar. Qui no menja, cau malalt. Haig de sortir per un assumpte capital. Si torno dinaré. Si no, ja soparé aquesta nit. Tu si vols dinar. Així serà. Estimada. Bé, aquests dies s'entenen. Guarda's el meu copo. Aquí t'hem parlat. Servidor, ara li torna la roba. No, ja no la tornaràs. Ara tinc pressa. I recorda't de Pasqual. Gràcies que dic que dina. Arlequí! Meva per l'espinada. El senyor Pantaló t'ha donat una bossa amb 100 ducats? Sí, senyor, me la donava. I per què no me la dones? Era per al senyor. Si era per a mi, què t'ha dit contant a la bossa? Ha dit que la donés al meu amo. Bé, i qui és el teu amo? No, senyor. I per què preguntes si la bossa és meva? Deu ser seu, en aquest cas. On és la bossa? Aquí està, senyor. I són tots els ducats? Jo no els hi he tocat, senyor. Després els contaré. Està a l'hostalet? Sí que està, senyor. Digues que tindré una mica dinar i que faré taula tan pronte que puga. Me de lluir, mon amor. És la primera volta que li preparo el dinar i l'he de fer bé. Què algú? Però, senyors, un bon dinar només consisteix en el menjar, sinó també en la disposició que tinc a taula. Ells són així. Senyor Arlequín, què mana? El meu amo té un convidat a dinar. Vull que pareu una taula per a dos. Teniu tot el que és necessari. Per descomptar, què us heu pensat? Amb aquesta s'encarregarem. En un 3 de res us podrem tot. Ficarem 4 plats a cadascun, amb 4 minuts. El diner? Sí, això està molt bé, però la qüestió és com disposarem el menjar a taula. És molt fàcil. El cambrer ja s'encarregarà de tot. Vinga, les regles per a la taula són importantíssimes. Arlequí, cregut simplet i glòries, vol donar lliçons de bones maneres a tothom, i fins i tot a aquelles persones que ens han descobert. Però les coses se posen difícils quan un vol servir dos amos al mateix temps.